El Pla de Mobilitat Urbana té per objectiu que Barcelona compleixi amb tots els paràmetres ambientals que marca la Unió Europea l'any 2018 i per aconseguir-ho una de les mesures per les quals aposta el consistori és que es redueixi la mobilitat en vehicle privat pels desplaçaments a l'interior de la ciutat. Concretament, el Pla preveu que en 4 anys deixin de circular un 5% de vehicles, de manera que els barcelonins que utilitzen aquest mitjà de transport per desplaçar-se baixaria del 26 al 21%. Els cotxes que continuïn circulant per la ciutat ho faran amb la mateixa fluidesa que ho fan ara. Amb aquests 5 punts de reducció d'utilització del vehicle privat motoritzat, doncs ens permet que tot el sistema funcioni i, a més, funcioni amb les condicions de no col·lapse que tenim en aquests moments a l'interior de la ciutat. Aquesta és només una de les mesures d'un pla de mobilitat que s'ha confeccionat a partir de les aportacions de tots els actors implicats en el Pacte per la Mobilitat, un procés participatiu que va engegar l'octubre de 2012 i del qual n'han sortit fins a 67 actuacions. Unes actuacions que passen per continuar desenvolupant la nova xarxa de bus amb l'objectiu que de cara al 2018 tots els barcelonins tinguin una parada a menys de 250 metres de casa i la freqüència de pas es redueixi dels 12 minuts actuals als 6 a tota la ciutat. Pel que fa a les bicicletes, s'augmentaran els quilòmetres de carril bici amb l'objectiu que es converteixin en una xarxa contínua. També s'incrementarà l'eficiència en la distribució de mercaderies i un altre objectiu important, aplicar el Pla Local de Seguretat Viària que treballa per reduir l'any 2018 un 20% els morts i ferits greus en accident de trànsit, un camí cap al qual ja s'està avançant perquè, de fet, l'any passat hi va haver 8 víctimes mortals menys a Barcelona, un 26,7% menys que l'any anterior.